Avui és el Dia Internacional del Rentat de Mans. Els alumnes de Santa Pau Pismo us recordarem com fer-ho. És molt important el rentat de mans per evitar la propagació de virus. Les mans sempre. 1. Abans de manipular els aliments. 2. Després de fer servir el mòbil. 3. Cada cop que es manipulen les escombraries. 4. Després d'anar al bany. I 5. Després de tossir, esternudar o mocar-nos.